Baix el lema "Tenim conveni, s'ha de complir" o "Readmissió dels acomiadats, ja", les portes de l'Hospital de la Ribera d'Alzira van ser escenari per a la concentració del seu personal sanitari. Demanem que tinguem una bona comunicació i poder reunir-nos amb l'administració per a solucionar tots els problemes que tenim, que entenem que una reversió no és fàcil de fer, però sí que té solucions i tenen que comptar en el comitè d'empresa i en tots els sindicats que el formem per a solucionar els problemes que van sorgint molts. El cas que ens preocupa és que l'opció de la Conselleria de Sanitat, bueno, en aquest cas a través de l'Advocacia de la Generalitat, l'opció siga la d'indemnitzar al treballador en compte de refer la seva readmissió. A més, això es financia en els diners del contribuyent. En pròximes fechas vendran nuevos juicios y nosotros vamos a intentar, bueno, en la medida de nuestras posibilidades, que la conselleria cambie ese criterio. Entre les reclamacions demanen igualar el ratio de treballadors respecte a la resta d'hospitals públics, evitar l'excés de la jornada laboral i que s'accepten les jubilacions parcials. Per això sol·liciten una bona comunicació amb l'administració per a solucionar tots els problemes. Que nosaltres no estem demanant res més que la resta d'hospitals públics. Simplement volem el mateix que els altres. És un hospital públic on hi ha dues gestions, la laborals i estatutaris, i volem exactament el mateix personal que té qualsevol hospital de la Comunitat Valenciana, tindre el morador, sí, que estem per baix d'ells en les ràtios. En la direcció del departament està tinguent també alguns problemes també derivats de que el consentiment o la dotació o el que tinguem que demanar també passa perquè la empresa és la Conselleria de Sanitat. Llavors, sí que hi ha problemes a nivell del departament, val, que podrien ser a lo millor redirigits en quant a la direcció, però també entenem que la dotació i els recursos que tenen que vindre venen de la Conselleria de Sanitat i que realment la nostra empresa directa és la Conselleria, és finalment el responsable de les situacions que tenim ara mateix. En el cas de la infermeria, el personal també reclama augmentar la plantilla i igualar el salari al de la resta. En el cas de l'infermeria sí que és veritat que abans hi havia un sistema per a pagar no molt legal, però no es podia fer res perquè el mateix treballador no volia denunciar-ho. Ara és més transparent i estan cobrant per baix del cost. I comparant els ràtios en altres hospitals, pues són menys plantilla i és una reivindicació històrica, però, claro, teníem l'expectativa que quan arribarà a la conselleria en una gestió directa nivellaria tot el número de personal, igual que la resta d'hospitals públics. I tenen que aconseguir-ho, tindre la mateixa ràtio d'infermeres que tenen els demés hospitals. Amb això, demà divendres serà quan es reuneixen amb la Conselleria de Sanitat per a tractar tots aquests problemes.